Estem a l'Institut Montbui, al curs 2017-2018, i ara procedirem amb els alumnes de primer B a fer l'experiment d'erupció d'un volcà. La Judit ho està preparant amb un volcà que ha fet en base de fang, posa bicarbonat, ha posat colorant i ha fet una fórmula que després ens explicarà què hi ha posat, però pel color suposem que ha posat vinagre. Ara posa més bicarbonat. El volcà comença a pujar, l'erupció ben aviat la tindrem, no passa res, això són coses del directe, Judit. ¿Està pujant? No, menos mal, porque si no se saldría todo, lo liaríamos parda. A veure, estem afegint més líquid, més bicarbonat, comença a pujar. Ya verás que ahora sí que va a subir. No quiero que suba mucho. Perfecte. Molt bé. Erupciona el magma, que es converteix en lava, està caient per l'estructura del volcà a la base, que es convertirà en un riu de lava. Dones per acabar l'experiment, Judit? Sí? Gràcies.